Bona vesprada des d'Ontinyent, avui convertida en la capital de la música valenciana. Batega el cor de la festa dels moros i cristians. I aquesta retransmissió, que vos estan veient a través del Facebook, té la intenció de projectar un dels actes més singulars de la nostra festa, l'entrada de bandes i la interpretació conjunta de la marxa Moro Chimo a càrrec d'un grup de quasi un miler de músics que avui sonarà sota la batuta del mestre Enrique Alborch Tarrasó. Per primera vegada es retransmet l'acte de l'entrada de bandes i el propòsit és que qualsevol ontinyentí o qualsevol veí de la Vall d'Albaida o de les comarques de la Mariola se senta avui més a prop de casa. Això va per a vosaltres. És un pas doble amb força per a instrumentació i timbres propis que determinen la manera personal de comportar la música. La sinfonia de programes saber i veure. Això que sonava és la música. Això que s'arribava a tots vostès és la música. Però no una música qualsevol. És la música que sabem fer els valencians. És la música de les comarques de la Serra Mariola, la de les comarques centrals valencianes, on va néixer la festa dels moros i cristians. Avui tenim entre nosaltres dos convidats que ens acompanyaran durant la retransmissió d'aquesta vesprada. Dos convidats de luxe, als quals ja donem la benvinguda i per anticipat els donem les gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Bona vesprada, Salvador Sánchez. Declaren mereixedora de la menció d'honor a la interpretació en l'entrada de bandes de música de l'any 2017 i es tinc que dir que per primera vegada hi ha un empat tècnic en número de vots. Per tant, les guanyadores són la Unió Musical d'Aielo de Malferit i l'agrupació musical La Nova de Quatretonda. Demanen la presència de dos representants de les bandes per a que el president i el representant de Servicios y Aplicaciones INEL realicen l'entrega del premi. És la primera vegada que passa, era un fet curiós perquè no s'havia donat fins ara, i el premi enguany, el premi a la uniformitat i a la interpretació de l'entrada de bandes, el premi que entrega l'empresa INEL d'Ontinyent, és ex aequo, és a dir, l'han de repartir entre la comparsa Asturs i la comparsa Abencerrajes, i més concretament entre la Unió Musical d'Aielo de Malferit, que ha fet l'entrada amb el seu director Miguel Ángel Grau Martínez i el passadoble Gaudium de Ramon García i Soler, i la comparsa Bencerrajes, concretament a l'agrupació musical La Nova de Quatretonda, la que tancava la desfilada de l'entrada de bandes, amb el director Carlos Perales Martínez, al qual veiem molt expressivament dirigir aquest últim moment damunt de l'enterrimat, amb el passadoble La Tata de Saúl Gómez i Soler. Amb el premi al concurs, estem veient l'abraçada emocionada entre els dos directors. És un moment, la veritat és que insòlit, inèdit en l'entrada de bandes, perquè fins ara no havia passat. Damunt són amics, són coneguts i estaran molt contents de compartir aquest premi tan important d'Ontinyent. I quina importància té aquest premi? Doncs tota, la té tota la importància, perquè per això, per la banda, per la societat musical que ha reconegut aquest mèrit, és algo insòlit per ells i se ho mereixen. I per ells sempre ho tindran com a una cosa molt especial. La Unió Musical d'Aielo de Malferit i l'agrupació musical La Nova de Quatretonda, dos bandes, dos formacions de la Vall d'Albaida que s'han imposat en este concurs en un jurat que per primera vegada estava integrat per tres representants, tres membres de les tres bandes ontinyentines.
Sí, i en dos composicions, en dos passadobles, també de compositors de la Vall d'Albaida. Uno, Ramon García Soler, d'Atzeneta, i l'altre, Saúl Gómez, d'Ontinyent. Anem a passar també ja al moment